Som pol d'atracció i generació de talent pel nostre model de ciutat i la nostra situació territorial que ens ha posicionat com a destí idoni en termes de creació d'oportunitats. Ho hem d'aprofitar. I a l'Estat, i concretament al ministre Félix Bolaños, li demanem una estació de l'AVE al Vallès pel trànsit de mercaderies i de passatgers. Som un territori amb una població de més d'1,5 milions de persones, 62 municipis i pol d'atracció d'empreses nacionals i internacionals amb un dels PIBs més alt de l'Estat. Avui us vull parlar i trencar una llança a favor de la intel·ligència col·lectiva. Una intel·ligència inclusiva, oberta a les diferències i que treu profit a la diversitat. Acceptem la intel·ligència artificial en la modalitat que s'acabi instaurant finalment, però impulsem-la des d'una intel·ligència col·lectiva, amb la que ja comptem actualment. Es tracta del reconeixement a les empreses centenàries que estan associades a la CECOT. Es tracta de Moventia, amb seu a Sant Cugat. Fundada el 1923, Moventia és una multinacional familiar especialitzada en el sector de la mobilitat. La segona empresa centenària que reconeixem avui ha celebrat aquest any 106 anys d'activitat. Es tracta de l'empresa Tèxia, amb seu a Monistrol de Montserrat. El reconeixement 2023 a l'empresa compromesa amb l'eficiència energètica i la sostenibilitat és pel Club Natació Terrassa. Transformació digital en el sector indústria ha estat aquest any per l'empresa Comser de Terrassa. El reconeixement CECOT 2023 a la transformació digital en el sector serveis ha estat aquest any per l'empresa TGODX per la iniciativa Bus4Me, d'Olesa de Montserrat. El reconeixement CECOT 2023 a la transformació digital en el sector comerç ha estat aquest any per l'empresa Mind Traveler BCN. La millor jove iniciativa empresarial 2023 és per l'empresa Nomade Nation amb seu a Terrassa. El guanyador de la 8a edició del reconeixement CaixaBank a la PIME responsable és el Centre Dental Les Escoles de Terrassa. El 6è Premi Vitali a l'empresa saludable és per l'EITAT, amb seu a Terrassa. El reconeixement CECOT 2023 a l'entitat que des de l'àmbit empresarial s'ha distingit per la seva contribució a la societat és aquest any per Sant Cugat Empresarial. En el meu cas particular, em fa una especial il·lusió rebre el reconeixement a la trajectòria professional el mateix any que Frit Ràbic celebrem 60 anys. Jo mateixa, quan vaig assumir la direcció de l'empresa ara fa 26 anys, l'encàrrec del meu pare va ser, escolteu-me bé, fes-ho bé, hi ha 300 persones que depenen de tu. Fes-ho bé. I si comptes les famílies, hi ha 1.000 persones que depenen de que ho facis bé. Per tant, com us podeu imaginar, vaig estar un any que me n'anava a dormir amb 1.000 persones, pensant si ho havia fet bé o no ho havia fet bé. Els empresaris fem esforços per oferir posicions atractives, però molt em temo que això no és suficient. L'economia de les petites i mitjanes empreses no pot suportar el creixement de la despesa laboral que hem patit aquests últims mesos. En aquest sentit, des de CECOT ens manifestem en contra de les mesures de reducció de la jornada laboral que es realitzin unilateralment per llei i de manera uniforme a tots els sectors, i més quan aquestes no garanteixen un increment de la productivitat i suposin un increment dels costos laborals en un moment d'inflació creixent y de alentiment econòmic. La apuesta decidida del Gobierno de España por Cataluña es indiscutible, porque somos conscientes que Cataluña arrastraba un problema crónico de desinversión. Somos conscientes. En los últimos 5 años, coinciden con los 5 años de presidencia de Pedro Sánchez, el Gobierno de España ha invertido un 42% más en Catalunya que en los 5 años del Gobierno anterior. Un 42% más. Avui, les empreses de Catalunya fem un esforç fiscal que hauria de permetre que tinguéssim un estat del benestar molt per sobre dels estàndards que en aquests moments tenim. Un dèficit fiscal de 22.000 milions d'euros l'any, equivalent entre el 8 i el 9% del nostre producte interior brut que s'ha de corregir, no corregir-ho, que es mantingui aquest drenatge
sobre la nostra economia, sobre el nostre estat del benestar, perjudica a la ciutadania i, per tant, és imprescindible que el diàleg, el debat, la conversa entre diferents, que certament és el primer pas, vagi seguida d'un compromís. Compromís d'eliminació del dèficit fiscal que pateix Catalunya. Compromís per un traspàs integral de Rodalies que permeti una millora de la mobilitat absolutament imprescindible.